El projecte que venim a presentar és Joves de l'Hort, que està impulsada a la localitat de la Sénia, a les Terres de l'Ebre, i al final combina el que és la part educativa i també la part més d'economia i d'una activitat d'emprenedoria, diguéssim, perquè al final són joves que els ensenyem a com cuidar un hort i d'aquell hort tot allò que s'extrau, com gestionar aquesta part econòmica, diguéssim, que al final hi ha un benefici, i com gestionar-lo i també fer-ho una mica d'una forma més comunitària. Els productes que surten de l'hort se comercialitzen, la gran majoria, perquè no surt molta producció de moment, se comercialitzen en la gent del propi institut. Vull dir, és una activitat que es combina de que hi ha algunes accions que passen dins de l'horari lectiu i d'altres que al final formen part com d'un extraescolar més, que els joves poden vindre, que al final ells tenen la llibertat de decidir quina acció volen fer durant les tardes, que al final no els toca venir a l'institut, i ells, perquè s'ho creuen, perquè creuen en el projecte i perquè ho senten propi, són els que venen i van fent les tasques de manteniment per a que hi hagi una activitat detrás de benefici econòmic. L'hort és a dins de l'institut i ells tenen accés de la tarda quan el professorat no està o està reunit en claustre o el que sigui, ells aprofiten aquell espai sense professorat per a venir i fer tasques de manteniment en el suport de nosaltres, que al final som una entitat que acompanya aquest tipus d'iniciatives que en el nostre cas nosaltres ens diem Terram. I llavors és una mica el que fem, nosaltres fem una mica d'acompanyants i són els propis joves que me diuen «Òscar, ens falta el motocultor perquè hem de tornar a llaurar», o «Òscar, ara necessitem aquesta eina perquè hem de fer no sé què», o «ara hem de collir». I és els propis joves que ells ens organitzen a nosaltres, diguéssim, no? És una mica el que a vegades parlem de participació, no? Que no és una mica de format de la part adulta, diguéssim, no? I des de dalt cap a baix, sinó que és una cosa més horitzontal, no? Que és el que busquem. És complet perquè nosaltres ens coordinem, per exemple, la figura de l'integradora social de l'institut, i al final hi ha alguns alumnats que els trau durant el temps lectiu, perquè així també permeten treballar emocions, sentiments, de com se senten, i intenten treballar altres coses que no siguin més al nivell acadèmic, i nosaltres ens trobem fora escola, diguéssim, que és al final un espai més de lleure i més distès, i per tant sí que hi ha alguns professorat que fora de l'horari s'apropa i mira a veure què fan o a veure què els poden explicar, perquè a vegades vindrà un professor de tecnologia i els va ajudar a implementar el que és el sistema de reg. El sistema de reg al final estan fent unes operacions matemàtiques per veure quants de metres de tub necessiten, quina pressió necessiten per a que al final puguen regar X litros cada planta. Són un munt de coses que ho estan descobrint gràcies a aquest hort, i al final és una cosa tan simple o que han vist tantes vegades, al final tindre un hort, però és un hort que al final hi ha un seguit d'aprenentatges detrás i connecta el fora escola en lo dins de l'horari lectiu. Sí que és veritat que és un públic majoritàriament encara masculinitzat, falta una mica que la part femenina se troba còmoda en aquest rol més de tasques agràries, perquè això encara costa, i el que busquem és que la referent, per exemple, de l'hort, que forma part de Terram, és una noia, perquè al final també és això d'apropar a figures femenines dins d'un sector que està molt masculinitzat a dia d'avui encara.